projecte que hem engegat i que avui inaugurem té una força especial perquè és la suma, no? I una suma de dues realitats, de dues organitzacions molt diferents. Mas Albornà és molt gran, Mas Albornà té molta història, Mas Albornà té una marca, la cooperativa social és molt jove, són molt pocs, però ens va semblar que aquí hi havia possibilitats de fer una aliança interessant, no? Podem treballar al voltant de 2.000 quilos de rama al dia, entre 18 i 20 persones podran treballar aquí diàriament, d'una manera estable. Per nosaltres, la gent d'Olèrdola, Mas Albornà ens és coneguda per la seva singularitat i especificitat. És una empresa que va més enllà, que té un fons amb sentit i més pes. És una empresa que no sols vol donar un simple servei a la comarca i buscar una finalitat econòmica únicament. Mas Albornà ha canviat el sentit, la filosofia a la manera de fer. Del que estem parlant és de ciutadans que potser poden tenir dificultats d'inserció laboral o poden tenir dificultats d'inserció social, però no poden tenir dificultats de ciutadania. I ens hem acostumat a pensar o a associar una dificultat a menys drets. Crec que això ho anem superant feliçment i que justament per poder arribar a restituir o reconèixer o reforçar o blindar els drets de ciutadans com nosaltres, cal que aquesta cadena prèvia funcioni bé, que hi hagi inserció social i que hi hagi inserció laboral i tot el que això comporta. Dignificació de la feina, valor de la feina i trencar barreres que potser 20, 30, 40 anys enrere existien molt altes, que avui encara existeixen però cada vegada veiem que són més superables gràcies a projectes com el vostre.